El partit més interessant de tercera i derbi comarcal se l'emportà finalment el líder, l'Olímpic de Xàtiva, al feu d'un dels seus perseguidors, com és l'Ontinyent, malgrat avançar-se el conjunt local mitjançant Alberto Abengozar. Una pena màxima de Víctor Fuentes que Jandro transformava en gol i la remuntada de la segona part li va donar la victòria. Tot i així l'encontre fou polèmic de principi a fi, destacant sobretot l'acció on abans del descans es mostrava la segona groga al local xato però no la roja, sent expulsat al principi de la segona part. Al final l'Ontinyent acabaria amb 2 jugadors menys i l'Olímpic amb una. Sabíem que veníem a un camp on les coses anaven a estar difícils d'entrada i a més el rival que teníem davant era un rival complicat, és un rival de la part de dalt i bueno, en aquest aspecte nosaltres sempre hem tratat de fer el que volíem fer en el partit, fer el nostre partit i bueno, les coses han ficat complicades pronte perquè ha vingut el gol d'ells en un moment que jo crec que nosaltres havíem entrat bé al partit, però com he dit abans sempre hem tratat de fer el nostre partit i fruit d'això hem aconseguit empatar el partit, després ficar-se per davant i al final molt content per l'esforç dels futbolistes, per com ha treballat l'equip i en aquest sentit felicitar-los a ells perquè estan contentíssims i la victòria per a nosaltres és molt important, ens permeteix seguir endavant i seguir fent el camí que tenim que fer de cara a les últimes jornades de la competició. Jo crec que ha sigut un partit, un derbi, evidentment n'hi ha polèmica, n'hi ha futbol, n'hi ha intensitat i nosaltres anarem un poquet disgustats per la manera que han perdut, però jo crec que l'equip ha donat molt bona cara, ha acabat els últims minuts en 9 jugadors atacant, intentant voler anar per el partit, no ha pogut ser, felicitar a l'Olímpic i a preparar la pròxima setmana que tenim pròxim partit i al final el futbol sempre te dona una nova oportunitat i la tindrem en Ibi. La iniciativa es va alternar als primers minuts i ja al 10 arribaria el primer gol després d'un bon canvi d'orientació de José Antonio Soler que rebia per l'esquerra Albert Abengozar que controlava bé i trobava posició de tir. Abengozar també fou protagonista en 2 jugades més, al 12 al rematar de cap una centrada i al 15 quan fregà de nou el gol. Un minut després es produïren les mans de Víctor Fuentes, que seria castigat amb la pena màxima. Seguidament, Jandro no fallaria i posaria les taules al marcador. Els de Jero López començarien a trobar-se còmodes sobre el terreny de joc, demostrant la seva qualitat. Al Deneu Chato veuria la primera groga per una falta sobre Jandro. Al 31, els ontinyentins tornarien a alçar a l'afició de la cadira amb un córner assajat i tret per baix que Robert s'encarrega de rematar, obligant al rebuig dificultós de Paco. Al 34, l'ocasió seria per a Juanan i al 41, Chato veuria novament targeta, però no se li trauria la roja corresponent per un error d'anotacions. Seria expulsat abans de reprendre's el joc al segon temps. Bueno, nosaltres entrem al descans, intentem fer una variació tàctica, canviem d'un 4-4-2 que estàvem jugant a un 4-1-3-2 i entra el delegat i ens notifica que estava expulsat el número 3. Jo tinc que ser sincer, jo creia que estava expulsat quan li ha tret la segona targeta groga, no l'expulsa, minut 38-39, però es veu que en línia sí que s'ho ha apuntat, el banquillo de l'Olímpic al descans li ho ha recriminat, s'ho han parlat i ens han decidit expulsar al Chato. Jo crec que això és un punt d'inflexió en el partit, jo crec que fins aleshores havia sigut un partit que estava molt igualat i dir que per mi, pel meu cos tècnic, això és un punt importantíssim. L'Olímpic ha sabut jugar en aquest factor i no res. El segon gol visitant arribaria molt prompte quan Solano remata al segon pal una centrada des de la dreta col·locant l'1-2 al marcador. Al 53 ho intenta Domènech de falta directa. Al 56 es reclamaria pena màxima sobre Christopher. Al 58 Cristo veuria el seu gol anul·lat per fora de joc. Al 61 Víctor Fuentes fou expulsat i l'Ontinyent es quedava amb 2 homes menys. Al 63, Cristo, que ja en fora de joc, assenyalat per l'assistent. La reacció visitant seria una nova jugada en la que Marc Osme no arribaria a rematar. Al 76, Vanegas veuria la segona groga i ara seria l'Olímpic qui perdia un jugador. L'última oportunitat destacable la protagonitzaria Cristo al 88 amb aquesta espectacular xilena.
Amb aquest resultat, l'Ontinyent cau a la 6a posició. L'equip viatjarà a Livi. L'Olímpic, per contra, continua imparable amb cap partit perdut des que comença la temporada. Jo crec que l'equip ha eixit molt bé. La primera part, l'equip els primers 15-20 minuts sí té una intensitat brutal. El gol que fa Alberto és una jugada que partís de banda esquerra. Sabíem que ells en el lateral dret anaven a patir quan Alberto poguera encarar-lo, perquè Alberto és un jugador molt desequilibrant. Sabíem per on tenien que entrar, ho han fet bé. Jo crec que n'hi ha dos jugades claus en el partit. La primera, que és el penal claríssim de Víctor, va a terra, el valor impacta en la mà i és un penalti claríssim, i després el segon punt d'inflexió és l'expulsió del Chato al descans. A partir d'ahir, com bé has dit, sí, l'equip els primers 20 minuts han sigut letals i si haguérem aconseguit marcar el segon, el partit hauria sigut diferent. Jo crec que és redó en l'aspecte de que solidesa, de contundència. Jo crec que després del gol d'ells, en un camp com este i un rival com aquest, l'equip ha tingut la calma i la paciència de seguir jugant i han vingut la jugada del penalti. Per tant, en aquest aspecte, brillant en alguna fase i en una altra fase has tingut que ser efectiu, contundent, saber jugar el teu partit i saber guanyar-lo. Els de Xàtiva compten ara amb 45 punts, a 5 del seu perseguidor, el Castelló, contra qui jugarà aquesta setmana.